Hola a tothom. Dins del procés de l'analítica de l'aprenentatge, ens hem d'assegurar que les dades són raonables, completes i coherents. Una forma molt senzilla i efectiva és utilitzar les estadístiques de columna de Google Sheets, que us donen informació resumida sense haver d'escriure cap fórmula. Abans, però, és important eliminar les files buides que Google Sheets crea per defecte. Si no ho fem, les estadístiques poden mostrar valors que no reflecteixen la realitat. Partim d'un dataset d'informació d'alumnes, incloent dades com l'entrega de treballs, l'assistència, si hi ha hagut retards i les notes. Per començar, anem al menú superior. Fem clic a Dades i seleccionem Estadístiques de les columnes. S'obrirà un panel lateral amb l'anàlisi automàtica. Per defecte, ens mostra les estadístiques de la primera columna, alumne. Com que és una columna textual, l'eina ens presenta principalment un recompte de freqüències. Ens hem de fixar també en les cel·les buides, 0 en aquest cas. És important ignorar la primera fila de títol de les columnes. Ara analitzem una columna diferent. Fem clic al desplegable i escollim la columna Entrega. Fixeu-vos que totes les entregues tenen la mateixa freqüència i són 4 entregues, 4 valors únics. Ara canviem a la columna Assistència Tutoria, una variable de tipus sí-no. Es veu clarament que el valor sí és el més freqüent i que no hi ha errades, ja que només hi ha 2 valors únics. Una possible errada seria, per exemple, escriure no en minúscula. Ara analitzem la columna Retard. Observem que el valor 0, que indica absència de retard, és significativament més freqüent. També es mostren mètriques numèriques, com la suma, la mediana i els valors extrems, que en una variable binària han de coincidir amb els valors únics 0 i 1. Passem a una columna de percentatge, com la de compleció del treball. L'eina genera automàticament un histograma que mostra la distribució de les dades. A sota podem veure la mitjana, la mediana, el valor màxim i mínim, oferint una visió completa del rendiment. Finalment, mirem la nota final. La distribució és clarament no normal. Fixeu-vos que el 10 té una freqüència de 72, bastant més de la meitat. Aquest fet fa que la mitjana i la mediana siguin molt altes. Hem fet un breu recorregut per les estadístiques de columna de Google Sheets, una eina molt útil per fer una primera ullada a les dades i detectar patrons inicials.